Bona nit, són les 8. Una setantena de persones es van manifestar ahir al Pla de l'Alemany contra el míting de campanya del partit ultra Aliança Catalana. Convocats per col·lectius antifeixistes, els manifestants van cridar consignes contra aquest partit i la seva líder, l'alcaldessa de Ripoll, Sílvia Orriols. Un fort desplegament policial va separar els manifestants de l'acte que es feia a l'hotel Berga Park. Aquesta setmana han començat les obres per millorar la seguretat contra incendis del Teatre Municipal de Berga. Els treballs s'allargaran 4 mesos, durant els quals no hi haurà activitat a l'equipament. El cost de les obres es financiarà amb recursos propis i subvencions del Pla General d'Inversions de la Diputació de Barcelona. La parella d'administradors homosexuals de la Patum explica que la seva decisió va ser molt difícil en ser la primera. Amics i familiars van recolzar-los i animar-los. Diumenge passaran a la història de la festa i obriran camí per la resta. El Cap d'Any Patumaire, celebrat ahir a la nit, concentra unes 500 persones a la plaça de Sant Pere, on es va poder veure fins i tot una guita xica. I avui també us explicarem que l'Ajuntament de Porreig ha assumit la gestió de la recollida de l'oli de cuina, roba, vidre i voluminosos, a més del servei de la deixalleria mòbil. El consistori ha aprofitat l'oportunitat per impulsar un conjunt de millores, com augmentar la freqüència de la deixalleria mòbil i fer-la extensiva a 4 nuclis de les antigues colònies. Bon vespre, entrem en matèria. Són els titulars de l'edició d'aquest dijous, dia 9 de maig. Com cada dia al punt de les 8, ens hi posem. Benvinguts. Bona nit, tensió i a la tarda a Berga, el míting del partit ultra Aliança Catalana. Una setantena de persones van secundar la manifestació convocada pel moviment Berga Antifeixista al Pla de l'Alemany. Es van cridar consignes contra el feixisme, contra el racisme i a favor de la integració i la classe treballadora. El míting de campanya electoral del partit ultra Aliança Catalana i a Berga va ser contestat per una manifestació convocada pel moviment Berga Antifeixista a l'exterior de l'hotel Berga Park, al Pla de l'Alemany. Els manifestants, una setantena, van escridassar la líder del partit i alcaldessa de Ripoll, Sílvia Orriols, abans d'entrar a l'acte. També es van escridassar algunes de les persones que van assistir al míting de campanya i es van cridar consignes contra el feixisme a favor de la integració i de la classe treballadora. Els Mossos d'Esquadra van organitzar un cordó de seguretat per impedir l'entrada al míting dels manifestants. Una vintena d'agents, més 3 furgonetes antidisturbis situades estratègicament, van interposar-se entre els dos grups. Un cop començat l'acte de campanya a l'exterior, els manifestants van continuar cridant consignes cada cop que algun assistent al míting entrava o sortia del local, sense més incidències. Cap a 7:15 del vespre va concloure l'acte de campanya i els líders del partit ultra van sortir. I es van viure moments de tensió quan un grup de manifestants va intentar trencar el cordó policial. La cosa no va anar a més i a 7:15 es va donar per dissolta la manifestació.
I seguim endavant amb més qüestions. Després de dues licitacions i una lenta i complicada tramitació, finalment les esperades obres de millora de la seguretat contra incendis al Teatre Municipal de Berga ja han començat. Aquesta setmana s'han iniciat els treballs de desmuntatge interior del mobiliari, enllumenat i instal·lacions per facilitar la reforma de la coberta i la construcció d'un nou sostre fals. El Teatre Municipal de Berga romandrà tancat al públic els propers 4 mesos com a mínim, temps estimat de duració de les esperades obres de millora contra incendis, les quals ja van sortir en una primera licitació a finals de l'any passat i ara ja han començat. Després d'una tramitació lenta i complicada, finalment es van poder adjudicar a l'empresa Gestió d'Obres i Serveis Sostenibles per un import de 373.029 euros. Els primers treballs que s'estan fent des de dilluns consisteixen en desmuntar el pati de butaques i les instal·lacions de llum i serveis, per tal d'obrir espais per poder treballar. La setmana passada es van traslladar i protegir els decorats i elements teatrals emmagatzemats al teatre, per tal d'evitar-ne possibles danys durant les obres. Els treballs que s'han de dur a terme són de gran envergadura. S'enderrocarà el fals sostre actual i se'n construirà un de nou resistent al foc. L'espai sota coberta es convertirà en un sector d'incendis independent del teatre per evitar la propagació de les flames en cas de sinistre. Per això es farà un nou accés sota coberta des de la terrassa exterior sobre el vestíbul del teatre. També s'instal·laran comportes tallafocs a les conduccions dels difusors de la climatització per aire. Es construirà un nou sostre acústic sobre la platea i la ignifugació de l'estructura de coberta. Els treballs també contemplen la substitució de la il·luminació de la sala, reparació i substitució de les cornises i motllures decoratives actuals. Les obres tindran una durada estimada de 4 mesos, coincidint amb la temporada estival, quan hi ha menys activitat teatral interior i es poden organitzar funcions en espais exteriors. El vestíbul i la sala polivalent del casino, si bé no quedaran afectades, sí que puntualment podrien quedar tancades en funció de les necessitats de les obres. També hi haurà afectacions de trànsit a la Ronda Caral per la instal·lació de grues de grans dimensions. El finançament de les obres es fa en gran part a través del Pla General d'Inversions de la Diputació de Barcelona, que aporta 214.000 euros. La resta es pagaran amb fons propis de l'Ajuntament. La setmana passada els informàvem de la decisió de l'Ajuntament d'instal·lar les atraccions de Patum a la Rasa dels Molins Nord. L'Associació de Veïns, a través d'un comunicat de premsa, han anunciat que, si bé no s'oposen a aquesta instal·lació, sí que demanen al consistori el compliment de les normes de soroll, horaris i higiene. L'Associació de Veïns de la Rasa dels Molins de Berga ha anunciat a través d'un comunicat el seu posicionament en relació a la decisió del consistori d'instal·lar a la parcel·la nord les atraccions de Patum. Els veïns no veuen cap gran inconvenient en què s'ubiquin en aquest espai les atraccions, però demanen al consistori el compliment de les ordenances i normatives que regulen la conciliació de les activitats lúdiques amb el descans dels residents al barri. En primer lloc, demanen el compliment de la normativa de so i l'aplicació dels decibels que assenyala la llei. També demanen que hi hagi neteja diària de tot l'entorn de la rasa i, un cop finalitzada la festa i hagin marxat els firaires, una neteja més a fons de tota la parcel·la. La tercera demanda és garantir la seguretat general del públic i dels veïns, així com vetllar per evitar possibles bretolades. El punt 4 és que l'Ajuntament vetlli per evitar problemes de mobilitat i informi de manera adequada i amb temps dels canvis de circulació que hi haurà a la Rasa dels Molins. Finalment, demanen al consistori l'estricte compliment dels horaris d'obertura i tancament de les atraccions. L'escrit s'ha presentat a l'Ajuntament i demanen que el sigui retornat signat, conforme des del consistori s'admeten i assumeixen els punts presentats per l'Associació de Veïns. Finalment, l'entitat ha denunciat que l'Ajuntament no els ha informat de la decisió de dur les atraccions a la Rasa dels Molins i han hagut d'assabentar-se del tema a través de les informacions publicades als mitjans de comunicació. L'Ajuntament de Puig-reig ha anunciat alguns canvis en el servei de recollida d'alguns residus fins ara gestionats pel Consell Comarcal. El consistori va assumir la gestió de la recollida d'oli de cuina, roba, vidre i voluminosos i el servei de la deixalleria mòbil. Això ha permès iniciar un programa de millores que ja ha començat a aplicar. Canvis en la gestió de la recollida de residus d'algunes fraccions a Puig-reig, concretament en la recollida de l'oli de cuina, la roba, el vidre i els voluminosos, a més de la deixalleria mòbil.
El consistori ha assumit la gestió de la recollida d'aquests residus després que el Consell Comarcal deixés de prestar aquest servei a finals de març. L'Ajuntament ha aprofitat el canvi de gestió per iniciar un programa de millores que afectaran la recollida de voluminosos i el servei de deixalleria mòbil. L'oli i el vidre continuaran com fins ara, només que passaran a ser responsabilitat del consistori. El servei de recollida de voluminosos el continuarà prestant el grup Horitzó i els canvis es centraran en la comunicació i centralització de peticions de recollida. Eva Serra, alcaldessa de Puig. Els voluminosos es recolliran com es feia abans periòdicament cada 15 dies. El sistema de recollida serà el mateix que abans, però abans calia fer una trucada al Consell Comarcal i ara crec que facilitarem que sigui més àgil perquè hi ha un telèfon mòbil a disposició de la ciutadania i bé es pot fer una trucada, es pot enviar un missatge de WhatsApp o bé a la nostra pàgina web hi ha un enllaç i es pot omplir un formulari. Per tant, un cop el grup Horitzó, que és qui canalitza aquesta recollida, rep la petició, es posa en contacte amb l'usuari per tal de confirmar el dia i hora de recollida dels voluminosos. Pel que fa al servei de deixalleria mòbil, es farà extensiu a 4 colònies, l'Ametlla de Merola, Cal Riera, Cal Prat i Cal Marçal, de manera rotativa. D'altra banda, la deixalleria mòbil, que abans funcionava un dia al mes a Porreig a la tarda, doncs la voluntat era d'ampliar aquest servei i per tant hem fet extensiu aquest servei a 4 colònies. El primer dimarts de mes van al matí a l'Ametlla de Merola i a Cal Riera i a la tarda a Porreig. El següent mes al matí van a Cal Prat i a Cal Marçal i a la tarda a Porreig. I així s'aniran alternant un mes a l'Ametlla Cal Riera i un altre mes Cal Prat Cal Marçal. Per tant, de moment, aquest dimarts que va començar la recollida, a l'Ametlla va funcionar molt bé. Per tant, jo penso que un cop estigui consolidat aquest servei i tothom ja conegui de la seva existència, esperem que això fomenti el reciclatge, faciliti l'accés del reciclatge a la ciutadania que no s'haurà de desplaçar ni a Porreig ni a la deixalleria per dipositar petits objectes. La deixalleria mòbil, recordem que no recull objectes voluminosos. L'objectiu de l'Ajuntament és avaluar la recepció d'aquest servei als nuclis de les antigues colònies i, si és positiu, fer-lo extensiu a la resta de nuclis d'aquí uns mesos. I canviem ara de temàtica i us expliquem que des d'aquest dilluns i fins al dia 28 de maig està obert el termini per sol·licitar les beques per transport i menjador escolar. Les instàncies s'han de presentar al Consell Comarcal del Berguedà o bé als ajuntaments de Gironella, Porreig i Guardiola de Berguedà. S'ha obert el termini per sol·licitar beques pel transport i el menjador escolar, atorgades pel Consell Comarcal del Berguedà. Els ajuts corresponen al curs vinent 2024-2025 i es poden sol·licitar presencialment a les oficines del Consell Comarcal o bé de manera telemàtica. Igualment, es pot fer el tràmit a l'Ajuntament de Gironella el dia 16 al matí i el 23 matí i tarda, a l'Ajuntament de Porreig els dies 14 i 21 matí i tarda i a l'Ajuntament de Guardiola de Berguedà els dies 13 i 27 matí i tarda i el dia 22 al matí, els horaris que consten en aquesta taula. Són les hores on un equip itinerant del Consell Comarcal atendrà les famílies sol·licitants en els ajuntaments esmentats. En tots els casos, cal demanar cita prèvia. Més informació al web del Consell Comarcal del Berguedà. I moment ara per la cultura. Diumenge se celebra a Berga el ple de l'Ascensió, que aprovarà el nom de les 4 parelles d'administradors de la Patum 2024. Entre elles, una del mateix sexe, tal com va explicar aquest informatiu la setmana passada. Els dos joves van pensar-s'ho molt abans de presentar-se, els van animar amics i familiars i han obert una via per normalitzar aquest fet impensable a la Patum fa 20 anys. En un dels llocs on s'han fet més canvis a la Patum és a la tria dels administradors. Fins fa uns anys havien de ser parelles casades per l'Església. Després, perquè no van presentar-se candidat, es va obrir el ventall a casaments pel civil, per passar més tard a admetre parelles no casades, i aquesta Patum 2024 a triar la primera parella del mateix sexe. La decisió de presentar-se no va ser fàcil, però les amistats i la família els van animar. Ja feia un any, potser, que havíem començat a parlar-ho, no?, i teníem pensat presentar-nos, i al final vam acabar fent el pas, vam parlar, jo i la meva parella, i vam decidir fer el pas i presentar-nos,
i sí que intuíem que hi hauria una mica de rebombori, no? Els companys, els amics, doncs els hi feia molta il·lusió, la veritat, sí que feia doncs també temps que era una broma, no? Quasi bé de, va, presenteu-vos, i al final doncs, sí, sí, ens van animar també una mica a fer el pas. I ho vam comentar també amb la família, amb l'entorn més proper. L'informatiu de Televisió del Berguedà va avançar la notícia la setmana passada i des d'aquell moment la parella no ha parat de rebre felicitacions. De moment, i esperem que així segueixi, males vibracions ni una, i moltes felicitacions, sí, sí, de moment molta gent contenta i bé, creiem que és una cosa normal i esperem que siguem la primera de moltes. Sí que, evidentment, doncs, ser administradors i poder doncs, veure la Patum quasi bé des d'un lloc d'honor, no? des d'un palco d'honor, per dir-ho així, doncs sí que ens fa molta il·lusió i també doncs, ser la primera parella d'aquest tipus que enceta, no? Diguem-ne, aquest camí, també per nosaltres és un orgull i una satisfacció i ho encarem doncs, molt contents. El Roger Úbeda és fill de Berga i la seva parella, Albert Martínez, tot i néixer fora, viu a la ciutat. Els dos joves seran els primers en poder representar un dels barris de Berga, tal com diu la tradició. Serà concretament el barri del Raval, Rabanisses. El camí que obren ells serà la porta d'entrada a moltes parelles que anys enrere van repensar-s'ho a última hora i no s'hi van presentar potser per por. I ara aquest any doncs, hi ha aquesta novetat, doncs, però que suposo que serà una porta doncs, que molta gent que ja s'ho havien plantejat, inclús ja hi havia hagut alguna sol·licitud algun altre any i que a última hora doncs, es retiraven, potser doncs, per culpa doncs, de la gent, doncs, que llavors deien, doncs, ostres, ja us heu pensat bé, sereu el centre d'atenció, i llavors s'agafaven una mica de por, i llavors es feien enrere. Doncs, jo penso que el fet que hi hagi aquesta parella doncs, serà una opció més doncs, que molta altra gent s'ho plantejaran de cara als propers anys. Per Cortina, les persones avancen i la Patum no té més remei que adaptar-se al moment. També cal canviar algunes coses protocolàries que es feien fins ara, com per exemple els seients de la sala de plens reservats per sexe als administradors. Ara les persones estaran barrejades als dos bancs, en una solució que l'únic que busca és normalitzar aquest fet. El que no canviarà és l'obligació que tenen els administradors de vestir de negre amb camisa blanca i corbata i assistir a tots els actes de la Patum 2024. I no deixem de parlar dels preparatius de la festa perquè ahir unes 500 persones van tornar a celebrar l'entrada del nou any patumaire. Era la plaça de Sant Pere i al punt de les 12 on s'escoltava el tema del desaparegut músic berguedà Pòlit Miró, Cap d'any de Patum. La interpretació es va fer gràcies a uns 40 músics de diferents formacions de la ciutat i que van fer sonar els seus instruments en una plaça que no va parar de ballar i saltar. Ara mateix, uns quants dels músics són els continuadors de la festa, on fins i tot ahir es va poder veure una guita que destacava per la seva semblança amb l'original i que ha fet possible artesania a camp sota un encàrrec d'un grup de joves. Els portadors de l'estrenada guita xica, que ja es va poder veure per la portal Atac, van felicitar l'Ernest en el dia del seu aniversari, en un fet que va agafar per sorpresa a la parella. No, jo crec que una mica la gràcia de la festa és que és una cosa una mica al marge de tot plegat, una cosa prou romàntica, que va néixer fa cosa de 20 anys i escaig de la mà del Pòlit Miró i el Jordi Plana. El Pòlit Miró, músic berguedà, que va ser mestre meu i que va compondre aquest Cap d'any de Patum, que any rere any toquem doncs, el punt de les 12 de la nit el dia del Cap d'any, doncs, també per recordar-lo. I sí que és veritat que potser els últims anys de la vida del Pòlit, doncs, el Cap d'any a nivell de música i d'organització doncs, va patir una certa davallada, però a partir de la seva sobtada i malaurada mort ho vam mirar de revifar i com heu pogut veure aquest any doncs, hem sigut a vora de 40 músics, amb molta gent jove que pràcticament o ben segur que no van conèixer el Pòlit, però que ja estan integrats dins d'aquesta festa, que tenen ganes doncs, de seguir-la. Jo crec que el futur de la festa està més que assegurat. El Cap d'any patumaire coincideix amb el dia de l'Ascensió, marcat en el calendari per avui dijous. Antigament era el dia triat per fer sortir el tabaler per la ciutat per anunciar la Patum. Ara aquesta celebració fa anys que s'ha passat el diumenge vinent al matí.
Bon any nou, patumaires, una celebració que podreu veure íntegrament un cop posem punt i final a aquest informatiu, a la nostra programació. Nosaltres ho deixem aquí per avui, els agraïm com cada dia la seva confiança a l'altra banda de la pantalla. Els esperem demà divendres, serà el punt de les 8, com cada dia, i ho farem per darrer cop aquesta setmana. Que passin una bona nit, fins demà.